Ferran Adrià serà el pregoner de les festes de la Mercè 2013. S'ha escollit el millor cuiner del món per ser un referent en la cuina d'avantguarda i un ambaixador de Barcelona. Aquest pregó té que ser una mica això, vull dir, que en un moment com l'actual, aquests dies no ens podem oblidar de la crisi perquè n'hi ha molta gent que l'està patint, però sí que tenim que ser una mica optimistes i que ens sortirem endavant, no? I al costat del pregoner també s'ha revelat l'altra gran incògnita de la festa major de la ciutat, com serà el cartell. El protagonista és un superheroi a la catalana, el gegant de la ciutat que vola pels terrats. El dissenyador és aquest home, el fotògraf Joan Fontcuberta, que es va inspirar en el món màgic de Marvel, que porta a Barcelona un missatge d'esperança. Fer que Barcelona per uns dies, el dia de gresca, el dia de festa, esdevingui a Gotham City, de la qual, quan tinguem problemes o quan ens avorrim, el gegant pugui sortir de la plaça de Catalunya, esvalotar els coloms i alegrar-nos a tothom la festa. En Joan Fontcuberta ens ha fet aquí un cartell explosiu. No sé com sortirem de la crisi, però llançats cap amunt segur. Crec que hem buscat dues persones que, a més de fer bé la seva professió, són grans creadors. Són persones que us heu convertit en un referent per la nostra ciutat i pel nostre país. Queden encara dos mesos per l'inici de les festes de la Mercè, però ja se'n coneixen alguns detalls. Enguany la festa estarà estretament relacionada amb els actes del tricentenari del 1714. El Born Centre Cultural esdevindrà un nou pol d'espectacles i el Parc de la Ciutadella s'hi reproduirà a la Barcelona del segle XVIII. La ciutat convidada d'enguany és Viena, que portarà espectacles basats en els vals. La cultura popular serà un cop més la protagonista al carrer i el BAM i el Mercè Música concentraran l'oferta més gran de música en viu que ofereix la ciutat.